Per què són les rentadores? Normalment per posar roba dins, treure la brutícia, veritat, i treure d'aquí roba neta per tornar a posar-te-la el dia següent. La rentadora té una importància i és mantenir la roba neta, perquè si no, això ens pot causar malalties de pell, infeccions, etc, etc, oi que sí? Quantes vegades ens han dit, pel fet de ser creients, t'han rentat el cervell? Bé, la gent no sé si s'adona del que realment vol dir amb això. I jo, en lloc de dir, no, no, a mi no m'han rentat mai el cervell, prefereixo dir, és cert, m'ho van rentar, perquè gràcies a Déu, ell és la rentadora que renta el meu cap de tot el que és negatiu, de tot el que és infecciós, de tot el que és dolent, pensaments d'enganyar, d'insultar. Gràcies a Déu, tenim la Bíblia, que és la rentadora que ens treu tota mala idea, mal pensament, mala voluntat i mala emoció que ens entra al nostre cor i a la nostra ment. Així que, sí, em van rentar el cervell.